Hola, què tal? Em dic Mireia Trias, soc coordinadora de l'ONG Yamuna. Treballem a Madagascar en projectes sobretot de dones i nens. Un dels projectes que duem a terme és una cooperativa, vam ajudar a impulsar una cooperativa de dones i la major part dels productes que exposem estan fets per elles i aleshores nosaltres actuem com a clients i els anem fent comandes regulars i podem ajudar-les a tenir una regularitat en les comandes i amb la venda dels productes ens ajuda a sostenir els projectes. Donem un cop de mà a ACBEN, que és una altra entitat que ajuda a Senegal, amb una cooperativa de dones també, i som un punt de venda pels seus productes també. A Barcelona tenim la seu al carrer París, és un local que és botiga i despatx, i a Madagascar tenim diversos projectes, una escola complementària a l'escola pública amb 250 nens. Dins d'aquesta escola hi ha una aula per joves amb discapacitat intel·lectual. Tenim un programa de protecció de dones amb la cooperativa, un barri social on rebem casos de dones víctimes de maltracte o en situacions de vulnerabilitat, dones sempre soles amb fills a càrrec. També tenim un programa d'orientació de joves, amb promocions de 30 a 35 joves que anualment els ajudem amb estudis superiors o formacions professionals. I què més? Així en grans trets tenim un projecte que es diu Famílies d'acollida amb 20 nanos derivats del jutjat que per situacions familiars no poden estar amb les seves famílies i nosaltres fem no un centre d'acollida però 2 famílies d'acollida perquè tinguin una estructura més com familiar i també els ajudem amb tot, amb l'allotjament, l'atenció mèdica, tot el tema. I tenim el projecte Vacances Solidàries on us convidem a tots a conèixer-nos. Tenim una molt petita casa d'hostes a la seu de la ONG Madagascar i ens encanta que ens visiteu i conegueu el que fem. Gràcies.